començarem per dir, per agrair a tota la gent que vos esteu connectant, que vulgueu acompanyar-nos. Bona vesprada, bona nit, dia, perquè és molt de nit. Sigueu totes benvingudes i benvinguts a aquesta, anava a dir taula rodona, però serien taules, perquè cada una està en la seva taula. Aquesta trobada online amb motiu de la Midnight, la nit mediterrània de les investigadores. Ara en parlarem d'ella. Està impulsada per la Comissió Europea, com segurament sabeu. Fa uns anys es va posar en marxa la nit dels investigadors europeus. Es tracta d'un programa amb el qual es pretén donar a conèixer a la gent més jove les carreres investigadores, també al públic en general, no? Que és a qui, en definitiva, està adreçada tota la investigació. L'any 2017 es va celebrar per primera volta a València la nit de les investigadores valencianes. D'aquesta manera, des de València es volia destacar que calia donar encara més suport a les dones dins les carreres investigadores, no? Perquè és complicat fer carrera investigadora en general, en el cas de les dones encara podríem dir que costa més, no? I la visibilitat de les dones que fan carrera en investigació encara, diguem-ne que és una assignatura pendent, no? Donar-les a conèixer. Les dones, per exemple, tots ho sabem, són molt nombroses en els graus, en les matrícules, en els graus, un bon nombre d'elles necessiten el canvi de la investigació, però no sabem què passa, també és un bon tema per debatre, ben poques arriben a ser investigadores principals o IP en argot. Enguany un microorganisme que no podem veure sense microscopi, de nom SARS-CoV-2, fa que no puguem trobar-nos als vivers, a la plaça de la Mare de Déu o a qualsevol altre lloc de la ciutat, i ens agradaria, per reconèixer el nivell de les investigadores valencianes. Per tant, ho fem online. I la celebració d'enguany és també especial perquè celebrem no la nit de les investigadores, sinó la nit de les investigadores mediterrànies, la Midnight. Es posa en marxa, d'alguna manera es posa en marxa una marca que tant de bo dona molts i molt bons fruits. La nit de la investigació europea serà demà, divendres, i fins demà universitats, instituts universitaris, entitats científiques, investigadores de tota Europa han estat organitzant actes com aquest d'avui, que vos deia que forma part del Midnight. La Midnight 2020 naix com a fruit de la col·laboració d'un consorci de 14 entitats valencianes i murcianes, entre les quals es troba la Universitat de València i totes les universitats públiques valencianes, les fundacions Fisabio i Sèneca, el CSIC, entre altres, i que compta amb el patrocini de la Generalitat Valenciana a través de la Fundació per al Foment dels Estudis Superiors. Què es pretén amb aquesta nit? Doncs mostrar l'impacte social que té la ciència. Jo crec que enguany, amb això de la Covid, tot el món tenim clar quin és l'impacte social de la ciència, no? Que a més es vol centrar en la ciència que es du a terme, que es desenvolupa en el Mediterrani, fent especial èmfasi en la figura de la dona. Moltes vegades, com us dèiem, no? Oblidada en aquest camp, i oblidada perquè no és que no estiga, està en menor nombre, però a més d'estar en menor nombre, no es coneix tot el que fa. Ara pareu-vos a pensar, enguany, allò de la comunitat científica vos sona. Hem escoltat parlar molt de la comunitat científica. Qui són o quin és el gènere, normalment, dels experts que n'opinen, que ens expliquen conceptes complexos i de més? Normalment són homes. Voleu dir que no hi ha excepcions. Alguna dona se'n veu. Però el percentatge no, si vos pareu a pensar en tot el que hem vist en els darrers mesos, no penseu que està un poc desnivellat? Doncs la dona investigadora necessita de més difusió. I la Midnight ve a posar el dit en la nafra, no? I a marcar-nos que és una assignatura pendent. Hem d'estar pendent de les nostres investigadores. Avui m'acompanyen dones que es dediquen a investigar en camps ben diversos, ara ho veureu. Elles ens contaran per què ho fan, en primer lloc, què els costa, què suposa per a elles haver encetat la carrera investigadora. Han hagut de renunciar molt, se'n penedeixen, o tornarien a fer, tornarien a repetir el que han fet.
passe a presentar-vos-les ja mateixa. En primer lloc, m'acompanya Anabel Forte. Ella és professora del Departament d'Estadística i Investigació Operativa i abans de la Universitat de València i abans va passar per la Universitat Jaume I de Castelló. Anna, que és com li diu la gent que la coneix, es va llicenciar en Matemàtiques i en Ciències i Tècniques Estadístiques a la Universitat de València. 6 anys després, es doctorava amb una tesi sobre el filòsof Thomas Bayes, pare de la teoria de probabilitat, en concret sobre els criteris objectius de Bayes per a la tria de variables. Jo no seria incapaç d'explicar-vos-ho. Abans va passar per l'Institut d'Estadística Aplicada i Ciències Matemàtiques de Durham, a Carolina del Nord, i pel Laboratori d'Estadística de la Universitat de Cambridge, al Regne Unit. L'índex de fecunditat al País Valencià està en un 1,25%, vaja, que hi ha probabilitats, si fem el càlcul de probabilitats, hi ha molta probabilitat que les dones investigadores siguin, a més, mares, com és el cas d'Anna. Anna, molt bona vesprada. Muy buenas tardes. Bé, després entrarem en matèria i conversarem totes juntes, però dis-me en què es centra la teua línia d'investigació. Pues podríamos decir, como decía uno de mis directores de tesis y que me gusta mucho, mi línea de investigación es domar la incertidumbre. Qué poético. Real. Bueno, se trata simplemente de intentar entender la incertidumbre que nos rodea, intentar explicarla de alguna manera a través de métodos estadísticos y, bueno, pues eso, intentar entender cuál es, cuando observamos datos, porque estamos rodeados de datos continuamente, pues intentar entender qué separa esos datos de la realidad, que es esa parte de incertidumbre, digamos. Y eso es básicamente a lo que me dedico, sí, en términos generales. Vale, pero ¿y si algo, y podríem posar un exemple pràctic? Sí, claro que sí. Por ejemplo, algo per pensar, vale, però això no té res a veure amb el que jo visc cada dia en el carrer i res més lluny. Sí. Té molt a veure amb nosaltres. Claro que sí. Vamos a ver, que vayamos al médico y el médico sea capaz de decirnos, o el médico o la médica sea capaz de decirnos que tenemos el colesterol alto y, por tanto, tenemos que empezar a cuidarnos porque si no tenemos una probabilidad muy alta de tener una enfermedad cardiovascular, de sufrir un infarto y demás. Eso es gracias a que se ha podido entender que el colesterol es una variable que influye en la probabilidad de tener una enfermedad. Eso es básicamente lo que se trataba en mi tesis, de técnicas más matemáticas para poder entender qué variables son, por eso lo de selección de variables, qué variables son las que afectan a un determinado proceso, en ese caso, pues a la probabilidad de tener una enfermedad cardiovascular. Y está en nuestro día a día. I així ho aplicaríem a tantíssims camps. Normalment quan estem en l'edat de l'adolescència, quan comencen a aparèixer conceptes d'estadística, tot el món diu oh, que difícil i tot això per a què aprofita, doncs, sense l'estadística i cada volta més, és impossible organitzar-nos com a societat. Anabel, moltes gràcies. Seguim parlant en uns instants. Ara vos presento a Ana Isabel Marrades Puig. Ella és professora de Dret Constitucional i directora de la Càtedra d'Economia Feminista des de juny d'enguany de la Universitat de València. A més, és vocal de la Xarxa Feminista de Dret Constitucional. És investigadora en temes de drets fonamentals des de la perspectiva de gènere, autora, entre d'altres, de la monografia Llums i ombres del dret a la maternitat, coautora de La violència de gènere en la població de dones immigrants i reptes per a l'estat constitucional del segle XX, drets, ètica i polítiques de la cura. Ha participat en diversos projectes d'innovació docent, com ara la xarxa d'universitats per a la innovació docent amb perspectiva de gènere. És professora del Màster de Gènere i Polítiques d'Igualtat de la Universitat de València, així com de l'assignatura Relacions de Gènere, Política, Ciutadania i Societat. Ana Isabel, bona vesprada. Moltes gràcies, Reis, per la teva presentació i moltes gràcies per haver-me convidat a participar aquesta vesprada amb vosaltres. Ara se n'anem a un camp totalment diferent del d'Anna,
En què investigues? Jo crec que en les indicacions que tu ens has donat al fer la presentació, crec que has centrat perfectament quines són les línies meues d'investigació. Mira, jo diria que la meva línia d'investigació en general són els estudis de gènere. Però com que aquesta no és una àrea del coneixement ben reconeguda, jo diria que jo investigue en dret constitucional amb la perspectiva de gènere, però a banda toque molts altres temes que tenen que veure amb els estudis feministes o estudis de gènere. Entre ells treballa la violència de gènere, el tema del llenguatge inclusiu, però principalment ara estic molt centrada en la línia d'investigació sobre les cures. El dret a la cura, el cuidado. Els nous drets, no?, que d'alguna manera van apareixent. Exactament. I a més, bueno, és que ara estic ocupant-me de la direcció de la Càtedra d'Economia Feminista, que té com a objecte principal d'estudi tot el que té que veure amb la sostenibilitat de la vida. Fixeu-se, allò que és, des del meu punt de vista, el més important de tot, i és justament això que no computa, que no compta per al PIB. O sigui, per a l'economia tradicional, totes les tasques de la cura no tenen, no es comptabilitzen. Justament és el que fa possible, tot el treball reproductiu és el que fa possible el treball productiu. Sense aquest, no seria possible la resta de coses que fem, el de coses que produeixen. I no és veritat que no sigui productiu perquè produeix felicitat. Vull dir, al final, tot el que produeix... I qualitat de vida, clar. Qualitat de vida. Segur que estadísticament podria també mesurar-se. A veure què és de la xerrada d'avui. Ben interessant i ben complex, com podeu veure, els temes d'investigació de les dones que ens acompanyen. Vos presente, Anna, seguim parlant en uns minuts, i ara seguís, vos presente Lucía Hipólito. Ella és professora del Departament de Farmàcia i Tecnologia Farmacèutica i Parasitologia. Des de que va començar la seva carrera investigadora, treballa en el camp de la neurofarmacologia de l'addicció. A més, s'ha especialitzat en l'addicció de l'alcohol. Després de passar per les universitats de Cambridge, Rutgers, a Nova Jersey i Columbia, va iniciar un projecte que estudiava el dolor i el seu efecte sobre l'addicció als opiacis. Doncs bé, les dades d'aquell projecte van mostrar per primera vegada que la presència de dolor inflamatori altera els mecanismes de reforç dels opioides, incrementant així el seu consum a dosis molt, molt elevades. I aquestes dades que ella va obtindre han ajudat a comprendre els factors de l'epidèmia de morts per sobredosi d'opioides de l'última dècada als Estats Units, quasi que res. L'any 2016 rebia el Premi ESBRA d'Investigador Jove. El 2017, el Premi en Investigació en Dolor de la Societat Valenciana d'Estudis i Tractament del Dolor. I el 2018, el Premi Valencià Talent Jove Investigador. No sé si va parar ahir a més premis o l'inesperen, segurament, molts més. Segurament la coneixereu, a més de per la seva activitat tuitaire, perquè és molt activa a Twitter, per la col·laboració que ha estat fent a la ràdio pública A Punt. Lucía, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Crec que tinc entès que continues investigant. La teua línia continua sent la de les addiccions, podria ser? O... És molt simple, és reduït moltíssim. No, continuem treballant en la neurobiologia de les addiccions, bàsicament en dos objectius que són principals avui en dia, que és avançar en el tractament, perquè avui en dia no tenim tractaments per ajudar a les persones que volen deixar de beure. I per una altra banda, un altre factor molt important, que són precisament aquests factors que encara no coneguem o no controlem, per tal d'ajudar a les persones a que no sofrissin una recaiguda. En unes altres paraules, i més fàcil, és estudiar aquests factors per a previndre aquestes recaigudes. I en el nostre cas estem centrant-nos també en el dolor. En l'estudi del dolor com aquest factor que pot precipitar la recaiguda en el consum d'alcohol o pot ser que faci que persones que no eren addictes
comencen a veure en quantitats molt grans. Degut a aquest dolor inflamatori, no? Exactament, sí. I probablement creus que la farmacologia ens donarà la solució? La farmacologia mai serà l'única eina que en tenim, però sí que és de veres, i no pot ser l'única eina. L'addicció és una malaltia molt complexa que depèn de molts factors, no només factors, diguem-ne, biològics purs, sinó que també depèn dels factors sociològics, on vivim, en qui ens relacionem, i clar, això seria simplificar massa, però sí que és de veres que la farmacologia pot ajudar moltíssim a controlar sí, les sensacions internes que té cada persona. I pot ajudar molt. Doncs moltes gràcies, Lucía. Seguís presentant-vos, les dones que m'acompanyen avui. I ara vos presente Pilar Serra, professora del Departament de Fisioteràpia de la Universitat de València. Si algú de vosaltres pensa que per ser investigadora heu de començar a estudiar la taula periòdica de ben menudetes, aneu per mal camí. A la investigació segurament s'arriba des de qualsevol punt del coneixement i des de qualsevol moment de l'aprenentatge, no? Pilar va estudiar música en el conservatori durant 10 anys. Una carrera dura i exigent, i molts d'ells acaben en el físio, per cert. Va fer fisioteràpia, compaginant-la amb la llicenciatura de magisteri. Va acabar fisioteràpia i va veure que allò que volia fer era investigar. I va aconseguir una beca en l'Institut de Biomecànica de València. Però així no s'acaba la cosa. En aquella època, la fisioteràpia era una diplomatura, no una llicenciatura, amb la qual cosa doncs, no es podia seguir fent carrera acadèmica. I què va fer Pilar? Llicenciar-se en Humanitats i doctorar-se en Educació Física. I ja ho. Ha sigut secretària de la Facultat de Fisioteràpia i vicedegana, també. És directora acadèmica dels títols propis de la Universitat de València i gestiona, per tant, el postgrau propi de totes les àrees de coneixement de la universitat. Pilar, bona vesprada. Molt bona vesprada. Gràcies per la presentació. No, és que és l'exemple de... Saps allò de quan les criatures... No, és que com he triat, en segon de l'ESO he triat les matemàtiques fàcils i jo ja no... I dius, pots fer el que tu vulgues, només has de voler. I tu eres l'exemple, no? D'alguna manera, no? Sí, de no tindre clar des del principi el que vols, sí. Sí, sí. No, no, i a més, però quina manera d'enriquir el currículum, no? I la manera d'arribar a les coses. Quina és la teva línia d'investigació? La meva línia d'investigació, com comentaves, jo vaig començar en l'Institut de Biomecànica. Aleshores, el que tracte de fer jo és caracteritzar una lesió o una patologia per tal de després trobar la millor solució terapèutica a aquestes alteracions biomecàniques, no? Perquè la fisioteràpia en realitat és una disciplina molt, molt, molt antiga i que no sempre partís del mètode científic que comentàvem al principi, no? I moltes voltes està basada en l'empirisme, no? L'experiència clínica del professional de la fisioteràpia. Aleshores, hi ha moltes qüestions de les lesions dels nostres pacients que segueixen sense saber-se ni els factors, no? que influeixen ni la repercussió biomecànica que tenen. Aleshores, es tracta de caracteritzar-la per a després poder aplicar millor el tractament a aquests pacients. Caram, i a més si pot ser des del punt de vista del mètode científic, no? Si pot ser, no, sempre des del mètode científic. Però també la fisioteràpia duria per a parlar moltíssim. No sé si esteu comprovant que el problema que podem arribar a tindre amb l'acte d'avui és que cada una de les dones que m'acompanyen dona per estar parlant amb ella i per demanar-li que ens conte la seva vida i donaria per a moltes hores. Veurem com queda la cosa. Seguim. Moltes gràcies, Pilar. Parlem de seguida, totes juntes. I ara de la biomecànica a la història, perquè vos presente Mònica Bolufer, que és professora del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat de València i investigadora de l'Institut Universitari d'Estudis de les Dones i, a més, investigadora principal del CIRGE. Ara ens contarà què és això del CIRGE.
Ella, Mònica, treballa en història sociocultural i història de les dones en l'època moderna, particularment en el segle XVIII. Entre els seus interessos, segons Tingués, figuren la representació de la diferència de sexes, les pràctiques intel·lectuals de les dones, la història de la família, les concepcions com ara de la intimitat, la privacitat, l'esfera pública, la regulació moral dels costums, en el context tant espanyol com europeu del segle, en el segle de les llums. Ha publicat diversos llibres, en citaré només algun, com per exemple La construcció de la feminitat en l'Espanya del segle XVIII, Amor, matrimoni i família, junt amb Isabel Morán, La vida i l'escriptura en el segle XVIII, Mujeres i homes en la història, una proposta pedagògica, o Arte i artificio de la vida en comú, los modelos de comportamiento y sus tensiones en el siglo de las luces. També ha publicat nombrosos articles i capítols en revistes i editorials acadèmiques, tant a Espanya com a altres països, Gran Bretanya, França, Estats Units, Alemanya. És codirectora de la col·lecció Història del Servei de Publicacions de la Universitat de València i ha dirigit diversos projectes d'investigació finançats pel Ministeri de Ciència i Universitats. També ha participat en altres projectes d'investigació internacionals i, com dèiem, en l'actualitat és la investigadora principal de CIRGEN. Mònica, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Reis, i bona vesprada a totes. Encantada d'estar amb vosaltres. Un plaer. Diem que eres la investigadora. Com ens comentava jo al principi, a l'inici de la xerrada, que hi ha molta dona investigant, però el percentatge en investigadores principals sembla que decau, no? En el teu cas, eres investigadora principal de CIRGEN. En què consisteix aquest projecte? Què és CIRGEN? Bé, CIRGEN és un projecte finançat per el Consell Europeu d'Investigació, European Research Council, un projecte europeu que tenim per a 5 anys, estem en el segon, i el seu nom és l'acrònim de, diguem, traduït de l'anglès, que és el títol del projecte, la circulació del gènere en la il·lustració global, idees, agents i xarxes, no? I allò que ens interessa és precisament com circulen els models de gènere al segle XVIII i la seva herència a les societats posteriors, perquè els, diguem, els models de gènere de la il·lustració estan, podríem dir, en el cor de les nostres societats contemporànies, són l'arrel més directa de les nostres societats contemporànies, i ens interessa analitzar-los no com una circulació abstracta d'idees, sinó com una circulació que es fa a través de llibres, a través d'objectes, a través de persones, a través de relacions, no? Relacions viatges. Exacte, viatges, traduccions. Ens interessa encarnar aquesta circulació en persones, en dones i en homes que transmeten, discuteixen i reelaboren les idees. I ho volem fer, ho estem fent ja, des d'una òptica que subratlla especialment la circulació en el món de l'Europa del Sud i amb Amèrica. I que en aquest sentit, sempre dins del context més ample, europeu i internacional. I en aquest sentit tracta un poc de qüestionar l'enfocament molt anglocèntric que presideix la major part de les històries globals. Diguem que avui en dia, quan parlem d'històries globals, també històries globals de gènere, aquestes històries globals estan moltes vegades fetes molt des del món, no sols eurocèntric, sinó anglocèntric, des d'una mirada anglesa i nord-americana. I, per tant, nosaltres volem, diguem, introduir una perspectiva precisament mediterrània, no? Mediterrània i hispànica. No vol dir que ens centrem exclusivament en aquests territoris, però sí volem investigar des d'ahir, no? Ostres, que interessant. No sé si als qui ens seguiu vos passa el mateix, però amb cada una d'elles jo me n'aniria a dir, escolta, vols que t'ajude, encara que siga a fer-te? Perquè són temes ben interessants els que investiguen totes les dones que m'acompanyen. Vos presente ara Amparo Alonso Sanz. Ella és professora titular d'Educació Artística del Departament de Didàctica de l'Expressió Musical, Plàstica i Corporal de la Facultat de Magisteri en la Universitat de València. Ella és membre de l'Institut de Creativitat i Innovacions Educatives, integrant de CREARI, el grup d'investigació en pedagogies culturals. I mireu, passa un poc com en Pilar, Amparo, a l'inrevés. Pilar de la música va acabar, de les arts va acabar en les ciències, doncs Amparo va fer el grau d'arquitectura tècnica,
De fet, Premi Alumne 5 Estrelles per la Universitat Miguel Hernández, Premi Extraordinari de Llicenciatura en Belles Arts i de Doctorat en Didàctiques Específiques. Doncs això, va començar fent una carrera molt tècnica, per acabar especialitzant-se en les arts. I és que probablement tot estigui molt més lligat del que ens han volgut fer creure des de molt menudes. Amparo, bona vesprada. Bona vesprada. Moltíssimes gràcies per convidar-me a participar. Efectivament, com deies, està molt més lligat del que pensem, o almenys en la meva ment funciona així. No aconseguir separar la part quantitativa, qualitativa i artística. I de fet, en la investigació, des del començament, des de la tesi, apostava per fer una investigació plural que tinguera una pota en cadascun d'aquestes bases. I com a fonament... Què investigues, tu, Amparo? Fonamentalment en entorns educatius. Per exemple, els problemes de conciliació estudiantil familiar que tenen les dones a la universitat, que explica part del problema que comentaves abans de per què les estudiants són majoritàriament dones d'èxit als estudis de graus i després tenim una gràfica antisora que fa que més avant als estudis de postgrau i tesi doctoral minve el nombre d'estudiantes dones, que està molt vinculat al masclisme estructural que impedeix que les dones puguen desenvolupar una carrera acadèmica sense renunciar també a la maternitat. Moltes de nosaltres hem sigut mares, però hem patit per culpa d'això un estrès o una sobrecàrrega addicional que a nivell de salut també ens ha afectat molt i és gràcies a que la universitat en si mateixa no afavoreix que les estudiantes puguen ser mares al mateix temps que estan estudiant, ni tampoc el govern dona cap tipus de suport a Espanya. No és igual a tot el món, però així sí que tenim aquest gran problema. Però bueno, entorns educatius, estudia també els entorns educatius, els patis escolars, no? Per exemple, com el futbol elimina l'espai per a les dones i les xiquetes aprenen des de molt temprana edat a quedar-se en les perifèries fent tasques més menudes de col·leccionisme, de parlar, mentre que l'espai públic i obert li pertany als homes, es pertany als xiquets i això s'aprèn des de ben menuts a les hores de descans. En fi, els entorns educatius també són digitals, vull dir que els entorns educatius en general. Ostres, que curiós això del pati, és de veres, tota sí. La vida. I encara continua sent, en moltes escoles continua sent igual, no? Al bell mig estan jugant al futbol i les xiquetes van... Imperant, a més, una sèrie de valors de competitivitat, de força, de violència. Si passes pel mig i te cau la pilota, ja estàs acabada, no? Mentre que, bueno, aquest tipus de valors que també en la gestió, per exemple, de la universitat estan inculcats. Les universitats estan fetes per homes i per a homes des del seu començament i aquesta estructura medieval ha garantit que això continuï i encara sigui així. I aquest mateix tipus de valors estan en la universitat i soles aquelles universitats que les dones van ocupant espais de gestió estan tractant de ser o d'aconseguir espais més humanitzats, més naturalitzats i amb altre tipus de valors més relacionats amb la cura, com deia la companya. Sí, perquè això és un altre problema, aquest tema, veus, ja estem modificant guió, aquest tema el parlarem, vull dir, les dones investigadores, efectivament, arriba el moment en què vos plantegeu doncs vull ser mare i no tinc per què renunciar ni a la maternitat ni a la meva carrera investigadora, no? I després, quan se suposa has criat els fills i estàs en el zènit de la teua carrera investigadora, arriba el moment de les cures. Segurament, és a dir, també encara avui les cures és un atribut o és una tasca que se'ns atribueix a les dones i coincidís també en eixa altra etapa de les dones com a investigadores. Doncs ara mateix parlarem d'això. Molt bé. Moltes gràcies. Vos presente a continuació a la última dona que vaig a presentar-vos avui. Ella és Carmen Bevià. És, com sabeu, secretària autonòmica d'Universitats i Investigació de la Generalitat Valenciana. Però Carmen és professora del Departament de Fonaments d'Anàlisi Econòmica de la Universitat. Es va llicenciar en matemàtiques a la Universitat de València i es va doctorar per la d'Alacant. Després va ser investigadora postdoctoral a la Universitat de Califòrnia Davis. Es va incorporar a l'Autònoma de Barcelona, on va estar 18 anys treballant, primer com a professora, després com a catedràtica.
I en aquest període va ser directora del programa de doctorat en anàlisi econòmic i coordinadora de la QEM, la Màster Erasmus. Es va incorporar a la Universitat d'Alacant l'any 2014, fa 6 anys. Ha estat directora del programa de doctorat en Economia i del Màster en Economia Quantitativa de la Universitat d'Alacant i és membre del Consell Editorial de la revista Mathematical Social Science des de l'any 2005, entre d'altres. Ha estat membre de la Comissió Assessora de l'Àrea Econòmica de l'ANEP. L'ANEP és l'Agència Nacional d'Avaluació, és l'organisme que avalua aquells projectes d'investigació que reben fons públics, per a aclarir-nos tots, per a tindre clar què és l'ANEP. Carme, molt bona vesprada. Bona tarda, Fred. Bona tarda a totes, encantada d'estar aquí. No sé si preguntar-te en què estàs investigant, perquè ara m'imagino que si alguna cosa no tens temps és d'investigar res, no? Bueno, os puedo contar un poco lo último que hice antes de incorporarme a la Generalitat Valenciana, ¿no? Mi última línea de investigación que realicé antes de incorporarme aquí tenía que ver con las contiendas. Básicamente las contiendas son una forma de modelar una situación donde un conjunto de agentes, un grupo de agentes, lucha por la obtención de un premio, ¿no? Y en esta lucha pues es costosa, una lucha, una competición por la obtención de un premio. Y esta lucha es costosa, costosa en términos de esfuerzo, costosa en términos de inversión. Si pensamos un poco, hay muchísimos ejemplos, miramos a nuestro alrededor y muchísimos ejemplos que entran dentro de esta estructura, ¿no? Cualquier deporte claramente entra dentro de esta estructura, pero las guerras, ¿no? Las guerras entran dentro de esta estructura, guerras por la obtención de un recurso, ¿no? Luchas por la obtención, por el control de un recurso natural, la competición por obtener un proyecto de investigación, ¿no? Esto también se puede modelar como una contienda. Entonces, la herramienta principal que usamos para modelar este tipo de situaciones es una herramienta que en economía llamamos la teoría de juegos. Esta es nuestra herramienta matemática. Y dentro de esta temática, pues nos planteamos muchísimas preguntas, ¿eh? Por ejemplo, ¿qué ocurre en una contienda dinámica? Vamos a pensar, por ejemplo, en unas elecciones presidenciales al tipo Estados Unidos, ¿no? ¿Ganar los primeros distritos te da algún tipo de ventaja? Eso sería una de las preguntas naturales en este entorno de contiendas. O, ¿qué ocurre si aplicamos, me sale affirmative action, discriminación positiva? ¿Qué ocurre si aplicamos discriminación positiva cuando estamos luchando por un recurso determinado, por ejemplo, en esta lucha por conseguir proyectos de investigación? ¿Va a hacer que la discriminación positiva aumente el esfuerzo de todo el mundo involucrado en la contienda o lo va a disminuir? ¿Qué ocurre si dos grupos están compitiendo por un determinado premio? ¿Cómo afecta, cómo se va a repartir ese premio dentro del grupo a la competición, ¿no? Si se va a ser más meritocrático, más igualitario dentro del grupo, ¿se va a aumentar el esfuerzo o se va a disminuir el esfuerzo? Este es un poco los ejemplos y preguntas que nos planteamos, ¿no? Y bueno, lo que quería marcar, me imagine en el teu càrrec. En el teu càrrec, la teua línia d'investigació té molta aplicació, no? És molt útil. És útil. Ostres. Sí, moltes gràcies perquè per primera volta he entès en què consisteix. I és que les teories, vull dir, la filosofia econòmica és fàcil d'entendre. Ja baixar a terra, a mi personalment em costa més. Jo els he dit a la gent que ens escolta que anàveu a contar-nos, a parlar-nos de vosaltres, a banda de dir-nos en què esteu treballant, a nivell així més genèric, no? A contar-nos com heu acabat on esteu, val? És a dir, allò que dèiem, no sé, quan vos presentava alguna de vosaltres, no? Que heu anat d'ací cap allà i que heu anat com, no? Seguint diversos camins, de menudes ho teníeu claríssim? És a dir, alguna volia ser perruquera, per exemple, que, o no sé, o astronauta, no sé no. Què dir. Ah, sí? Jo tenia clar el que no podia ser. No sé si servirà per ahir. Sí? Sí. Veus que havies dit que jo havia començat per arquitectura tècnica i havia acabat per belles arts? Jo, en realitat,
des dels 8 anys feia 5 hores al dia de classes d'art i tenia molt clar que a mi l'art m'encantava. Jo haguera estudiat Belles Arts des del començament. Però tenia molt clar que no podia ser artista, perquè mai havia tingut una referent dona com a artista. L'acadèmia a la que jo anava estava plena de llibres, donàvem classe d'història de l'art, de dibuix, de pintura, de fotografia, era una acadèmia molt completa, però mai vaig tindre un referent dona. Per tant, no em va suposar cap problema imaginar-me com a docent d'art, perquè jo sí tenia professores d'art, però no com a dona artista. I això va canviar un poc el meu accés i també va determinar que després d'estudiar Belles Arts farà un doctorat en didàctica i acabarà com a, efectivament, amb aquesta vocació docent. No? També sóc filla de mare mestra, per això signe amb el cognom de ma mare també. Em sembla que és una reivindicació fer l'Alonso Sanz junt, no és el cognom de mon pare, però sí, tenia clar el que no podia ser. Com marquen els referents, eh? Veritat? És molt important. No ens adonem fins a quin punt, però sí, és a nivell inconscient. Ostres, sí, sí. Algú, en Paraguado diu que necessària la reflexió que acaba de fer amb Pare Alonso, no? Les demés, com vau, Mònica? Sí? Sí. Com t'ho vas plantejar tu de xicoteta? Sí, jo no tinc un record tan nítid de quan era molt menuda i quan, que és quan tots i totes tenim aquestes vocacions fantasioses que són les més divertides, no ho recorde, francament. Però sí que recorde ja després de l'adolescència que tenia gustos intel·lectuals molt variats. No? Durant un temps vaig voler ser astrofísica i això perquè seguia un programa, el famós programa de Carl Sagan de Cosmos, perquè em fascinava el cosmos. També vaig estudiar música con Pilar, el que passa és que l'admire perquè ella va acabar la carrera i jo la vaig abandonar quan estava en tercer de la facultat. Però sí que fins als 20 anys pues, jo estudiava piano 4 hores al dia i la resta dedicava. És a dir, sí que tenia gustos variats. I per tant, jo crec que també la gent que ens escolta pues, pot comprendre que les vocacions de vegades són molt clares. Hi ha gent que té una vocació des de molt menuda o des de molt menut en un determinat sentit, però a vegades les trajectòries són més... no sé, més anàrquiques i també és atractiu, no? Vull dir que... Clar. No fa falta que siguin clares de per vida. Vull dir, jo tenia molt clar quan era menuda, jo em vaig anar, que això és algo que sempre me conten els meus pares, quan tenia 6 anys jo vivia en un poble molt xicotet i anàvem sols per carrer, no és com ara, no? I jo me vaig anar a apuntar-me a soles al musical, ho tenia claríssim, no vaig avisar als meus pares. Em vaig anar a fer-me fotos, li vaig dir al fotògraf, vindrà mon pare i te pagarà. Després de la música, me vaig apuntar, vaig dir, vindrà mon pare i te pagarà. I vaig arribar a casa i vaig dir, mamà, que m'he matriculat. I dic, matriculat en què? I jo m'havia matriculat en el musical del poble. I ho tenia molt clar. Però després la cosa, pues, vas tenint altres referents, no? Que comentàveu abans, vas veient altres àmbits i vires cap a altres costats. Saps que potser pues, ho tenia claríssim, però després... també segueixes tenint clares altres coses, vull dir, les canvies. Clar, clar. Anna Marrades demanava la paraula. Pues mira, jo crec que ho vaig acertar perquè jo volia ser mestra, tan fàcil com això. Jo me ficava als tacons de ma mare i me ficava en la pissarra a explicar a les nines. I al final vaig estudiar dret, però per altres motius, que al final la vida te porta per ací i per allà, però vaig acabar agarrant la via de la docència. Com podeu veure. Però clar, és que m'estaven recordant que no sol és això, això és la versió oficial, no? Pensat quan Mònica parla de les idees més fantasioses, no? Que m'han recordat que a través del joc les xiquetes i els xiquets projectem això que ens agradaria, no? Jo recordo de xicoteta jugant a Les Àngeles de Charlie. Se'n recordeu les que teniu ja més edat lo que era, no? Eren tres dones, el que passa que a mi me sobrava Charlie. Clar, jo veia tres dones estupendes que resolien, podien resoldre absolutament totes les missions que se'ls encarregaven sense despentinar-se, per suposat, perquè clar, jo també soc una generació que... l'aspecte, tenies que estar pulcra i tot això, no?, de les xiquetes, la socialització de les xiques. Però, clar, a mi em sobrava aquest personatge que era Charlie, que jo sempre pensava, anem a veure, este senyor que no apareix per a res, que està manant d'elles tot el rato i elles són capaços de fer tot, no? Pues, bueno, és això un poc, ese sentiment que jo sempre he tingut, que jo sempre he pensat que jo era feminista, o sigui, des de que era molt xicoteta.
Jo de vegades m'han preguntat, ja sabien major, i estan en la xarxa de feministes, de dret constitucional, sempre ens preguntem, bueno, quan va ser la primera vegada que tu vas tindre la sensació de que tu eres feminista? I jo ja digo, no, jo ja era major, jo ja me vaig donar compte perquè tal. No, jo sempre he pensat que ho era, no? I en escola jo me sentia i m'identificava. Jo buscava què era això del feminisme. Bueno, entre altres coses, no hem dit, jo també estic com Mònica en l'Institut Universitari d'Estudis de les Dones. I és sí. Una manera també molt interdisciplinar d'abordar els diferents temes amb aquesta perspectiva. Pues unís, a més de l'Institut, pues unís Charlie. Veia Los Ángeles de Charlie. Molt bo, molt bo. Sí, sí. Però és una cosa generacional, eh? És una cosa generacional. Hi ha gent més jove que ja no sé què són. Deu ser, deu ser. Després una acció en altres actrius, però ja era diferent. Carmen demana la paraula. A veure, tu no voldries ser política? Sí. Bueno, yo quería ser astronauta. Esto que has dicho esperando que nadie... ¿En serio? Yo quería ser astronauta básicamente porque cayó en mis manos un libro que contaba la historia de Valentina Tereshkova, la primera mujer en el espacio. Además, fue un año justo antes de que yo naciese, pues me fascinó su historia, ¿no? Como cosmonauta, ingeniera. Entonces me obsesioné con esto y solamente quería ir al espacio, empezar haciendo paracaidismo para ver si esto me gustaba. Afortunadamente, mi madre pues no me dejó hacer paracaidismo, le pareció que esto era muy peligroso y poco a poco, pues bueno, esta obsesión se me fue pasando. Y las matemáticas se convirtieron un poco en mi refugio, básicamente porque me encantaban, me divertían, sobre todo me divertían, e incluso en momentos de depresión o de estados de ánimo bajo, pues yo me ponía ahí a hacer unas integrales, unas derivadas y se me olvidaba todo, ¿no? Era fantástico. Y bueno, de ahí a la Facultad de Matemáticas había un paso. ¡Ostres! Allo de disfrutar fent derivades... Ara estic pensant en els adolescents que tinc a prop i que, per favor, ajuda'm. Mira, pues poden ser divertides les derivades, no? Són. Ala, pues, són. La veritat és que sí. Anabel. Sí, jo, aparte de todo lo que comentáis, hay una cosa que también creo que marca muchísimo y es no solo los referentes, sino lo que dice tu entorno. Porque, por ejemplo, yo lo que recuerdo, una de las cosas que recuerdo de muy pequeña, decir que quería ser médico, pero enseguida me di cuenta que médico no, porque yo se moría un bicho y me ponía a llorar. Por eso decía por ahí que yo era de Ana de las Tejas Verdes, o sea, yo era dramática hasta el extremo. Y entonces, claro, yo sabía que si alguien se ponía enfermo y no podía curarlo, yo me iba a morir con él. Entonces no decidí que médico no podía ser. Y después, una de las cosas que me apetecía mucho era ser arquitecta. Y lo comenté, me acuerdo que estaba no se me olvidará nunca, estaba mi abuela ingresada en el hospital y estaba con una tía de mi padre y estábamos allí en el hospital y se me ocurrió decir, yo quiero ser arquitecta. Y la señora me miró y me dijo, eso es una carrera de hombres, tú no puedes ser arquitecta. Y yo dije, ah, pues... Bien. Luego, además de eso, pues yo soy muy cabezona, ¿eh? Tampoco es que me hubiera terminado de matar, pero sí que es verdad que siempre me habían dicho, me habían repetido mucho, que yo pintaba, dibujaba muy mal, que yo para artista pues no podía ir. Entonces, claro, pensar en arquitectura y decir, yo muy original no voy a ser, pues nada, pues al final acabé yendo a algo que no era original en ese momento, en mi mente, luego sí que lo he acabado siendo y después te vas dando cuenta de facetas que tienes y que por algún motivo no han salido hasta que no has sido capaz de sacarla. Otro de los aspectos, por ejemplo, es que a mí siempre me ha gustado muchísimo escribir. Y como decía, creo que era Ana, yo me di cuenta que era feminista desde muy pequeña, cuando ahora, al cabo del tiempo, he releído textos que yo escribía. De hecho, gané un tercer premio de que es la Asamblea General para ti, que era una cosa que se hacía en Murcia y entonces te decían que es la Asamblea General para ti y tú escribías sobre la Asamblea General. Gané un tercer premio y cuando he releído ese texto, todo lo que yo ponía era que en la Asamblea General lo que faltaban eran mujeres, que había muy pocas mujeres y que no... Después me criticaron mucho por escribir, por eso, porque yo era muy dramática y siendo medianamente adolescente, escribir poemas no estaba muy bien visto, pues siempre había alguna crítica y borré de mi mente la escritura y la he recuperado ahora. Y he vuelto a recuperar todas esas cosas que tenía escritas de pequeña. Entonces, a mí,
Las referentes me han marcado, pero me han marcado mucho el qué te dicen que puedes ser y qué no puedes ser. Clar, l'entorn, com no. Mm. Pilar, volia afegir alguna cosa. Sí, a això que, al que està dient Anabel, jo el que volia dir és que no només marquen els missatges explícits de l'entorn més proper, sinó també els missatges que no ho són tant i que marquen molt, perquè jo, per lo que diem abans de... Jo volia ser música, però volia ser concertista. Jo volia anar-me'n per tot el món a fer concerts. Sí, clar. Cellista, jo volia això. Però sense voler en casa, jo també soc filla de mestra i el missatge era una mestra pot cuidar molt bé els seus fills. No me diguen no sigues concertista, eh? Això no, a mi no m'ho han dit, mai m'han posat ninguna pega ni mitja als meus viratges d'intencions professionals. Mai m'han posat ninguna pega, però sí que de fons jo sentí moltes voltes en ma casa, una mestra cuida molt bé els seus fills, té molt de temps per cuidar els seus fills. I aquest missatge ha anat repetint-se al llarg de la infància, adolescència, joventut, i és curiós que no només té influència lo directe, sinó lo indirecte també. Sí, alguna de les persones que està seguint-nos acaba de comentar aquests missatges subliminals, no? Que sense voler, no? Veges com anaves a ser tu violoncel·lista, com cuides fills si estàs de gira internacional fent concerts. Que era el que jo volia. Lucía, i tu ho tenies claríssim això o com? No, a mi és que m'agradava tot. A mi m'agradava tot i me seguís agradant tot. No tenia gens clar si volia fer una altra cosa. Jo crec que haguera sigut feliç en qualsevol camp que jo haguera pogut fer ser creativa. Dit això, jo crec que sí que m'agradaria molt reforçar un poc les idees que estem comentant, perquè l'entorn és definitiu. Al cap i a la fi som animals que quan neixem necessitem aprendre a ser persones. I el nostre cervell està en blanc. Està esperant a veure què passa en el nostre entorn per a veure com hem de fer i com hem d'actuar en el dia a dia. Per això, clar, el nostre entorn és definitiu, és normal que, per exemple, en el meu cas, sí que és de veres que jo tinc aquesta passió per les ciències de la salut perquè ma mare és infermera. I això és una qüestió que és normal. A la meva casa, ma mare sempre ha contat moltes coses i a mi m'ha agradat moltíssim, ho he vist, d'heroïnes, saps? El ser infermera. I clar, jo volia també ser això, no? El nostre entorn és vital, però clar, només el nostre entorn més a prop, més que estem veient tots els dies i que és més el que dia Sílvia, crec que era el subliminal, el com està concebuda la nostra societat, com és l'estructura de la nostra societat, com està formada, sí que fa que, per exemple, les dones vulguin ser més mestres perquè n'hi ha més mestres, mestresses ara, perquè estem com molt més acostumades a veure figures que ens diuen molt subliminalment que estem preparades per a ser això o per a ser allò. I els homes és el mateix, eh? Això que no ens oblidem, que els homes també tenen els mateixos referents perquè a lo millor ells volen fer tasques de cures però no està dins de les estructures mentals. I clar, si no està dins de la nostra estructura sociològica, la nostra estructura mental, el que estem veient, ens dona un conflicte. I pot ser que de cara a més majorets estem en aquest conflicte. I arribem a aquest punt de conflicte. Anabel, volia afegir alguna cosa més. Sí, a raíz de lo que estaba diciendo Lucía, y esto es que si estuviera aquí Silvia Rueda lo diría seguro, es que aparte de los referentes que tenemos, de lo que vemos en el día a día, es que muchas veces hay carreras que incluso en la televisión están completamente olvidadas. Y si tú ves una serie de televisión, ves una serie sobre médicos, ves una serie sobre enfermeras y están muy marcados los roles. No hay una serie sobre ingenieras, hay una serie sobre matemáticas. Y si hay una serie sobre matemáticas, normalmente son matemáticos los que hacen la fórmula. A mí aquí me llama mucho la atención, por ejemplo, no sé si habéis visto la película de la vida, bueno, de Alan Turing, del hombre. De, uh-huh. de, ¿no? Sí.
Allí los grandes matemáticos son ellos y Joan Clerc, que es la única mujer que aparece, es elegida porque sabe resolver crucigramas. La historia real no tiene nada que ver. Joan Clerc era una matemática excepcional que llegó a Bentley Park recomendada por su tutor porque era la mejor de su promoción con diferencia, por encima de todos sus compañeros hombres, en un momento en el que no se les permitía realmente licenciarse en matemáticas. Entonces, esa es la visión que nos da el cine y la televisión de esas otras profesiones también. Entonces, los ecos son clarísimos a todos los niveles. ¿Quan penseu? És a dir, penseu que és cert, per exemple, allò que diuen que a partir de 6 anys una xiqueta comença... És a dir, aquests estereotips dels quals estem parlant comença a assumir que això, que els llestos, els intel·ligents, són els xics que jo he de fer o he de tirar per un altre camí. És així? A veure, hi ha dades científiques que ho suporten. Sí. Sí. Aleshores, si n'hi ha dades científiques que ho suporten, i jo encara no he vist el contrari publicat, me referisc, aleshores per ara jo me guie per això. Però sí que he de dir que a lo millor les coses van anant canviant un poc. Anava, com podem canviar això, Lucía? Doncs jo m'agradaria parlar un poquet del que estic veient en els meus fills, perquè estic molt sorpresa, positivament, molt positivament sorpresa, durant l'últim any i això que hem tingut pandèmia i han estat com 6 mesos sense anar a escola. Però sí que he de dir que ells, o almenys en la seva escola, que he de dir que s'anomena 8 de març, o sigui que ja la cosa... Home, ja és que això és jugar amb avantatge, Lucía. Escola pública, Escola pública 8 sí. de març. Ells ho tenen molt present. És que no, més present que nosaltres. T'ho dic de veres, a la seva escola estan treballant moltíssim. I això me dona un missatge molt positiu. I aquest missatge molt positiu és que si de veres treballen en eliminar aquests sesgos, sí que apareixen nous comportaments. I el veig en els meus fills, que moltes vegades en els xocs que a ells els agrada jugar, ells agafen les meues nines de quan jo era xiqueta i estan supercontents. Fan el bèstia, però supercontents. I els agrada la Barbie. I no n'hi ha cap problema. I els agrada en una cosa i en una altra cosa i fan les seues històries molt lliurement. Molt més lliurement que mai he vist. En les xiquetes i en els xiquets. Però perquè fan molta... Perquè sí que és de veres que han fet molt de treball. Aleshores, per a mi és un missatge d'alegria. I tenen 8 anys. Per a que mos fiquem... Volem quan arriba l'adolescència, que és aquesta etapa tan complicada d'entendre. A veure, demanem pas, quina meravella. Mònica? Mònica té la mà alçada, Amparo i Pilar. Mònica. Sí, jo també volia recolzar un poc la feina que es fa des de l'escola pública. Jo tinc 3 fills entre 12 i 23 anys, els 3 xics, i que també han anat a escola pública, el pare català, no vull dir més en aquest cas, i jo aprecie en molts i moltes de les seues professores i professors pues un esforç de consistència, que és important. Un dia vaig arribar a replegar-lo del pati i el meu fill em diu avui m'he estudiat qui és Clara Campoamol. Campoamol, no? Allò de Campoamol, perquè era un personatge dels quals els havien parlat, de la defensora del vot femení, i els havia parlat la seva monitora de menjador com a part d'una activitat. I diguem, jo crec que després amb el temps se li haurà oblidat qui és, però el missatge va calant. I jo sí que aprecie certs canvis d'actituds i unes relacions més igualitàries amb les seues companyes, amigues, companyes d'escola, companyes de carrera, un respecte, que crec que es fa pensar que algunes coses no s'estan fent malament. Probablement. Per cert, agrair-li a Sílvia Rueda, que ens ha compartit l'estudi publicat a Science, aquell que parlava d'aquest llindar dels 6 anys, i Sílvia Rueda apuntava, a més, la importància de formar els docents, no? Amparo Alonso també havia demanat la paraula. Amparo, quan vulguis. Sí, jo crec que un poc reforçar una idea que ha eixit de la nostra conversa, d'aquests referents que nosaltres teníem, i que moltes de nosaltres hem anomenat referents que provenen de la cultura visual. La cultura visual, que poden ser els audiovisuals, el cinema, els videojocs,
el còmic, les il·lustracions o per exemple, els videoclips. No? I crec que el consum de cultura visual als mitjans de comunicació comença cada volta a una edat més temprana i, per tant, aquesta culturalització i la violència cultural, perquè aquesta setmana hem celebrat el 25, ahir, contra la violència masclista, però la violència no només és violència física, també és violència cultural. I en aquests referents que tenim a la televisió, per exemple, cal pensar quines identitats estan reflectides, no només quines professions, quines identitats existeixen i quines estan invisibilitzades. Pensem, per exemple, el col·lectiu LGTB, que difícilment podrà sentir-se a temprana edat identificat des de la normalitat, perquè hi ha una absència clara d'aquests referents en els dibuixos animats, per exemple. Per tant, jo parlaria de la importància de la cultura visual però per a tots els tres de la identitat, no només de la professió, per a la construcció del gènere, per exemple, també. Totalment. I ara, quan parlaves d'això, de com ens hem criat, vulguem o no, amb la cultura audiovisual, pensava aquest canvi de referent abans que ho ha arrencat amb Los Ángeles de Charlie, doncs, per exemple, les generacions que ara tenen, que ara són gent molt gran, el referent que tenien era Hilda, imagina, vull dir, de Hilda a Los Ángeles de Charlie, i ara no sé quin seria l'equivalent per a la gent molt joveneta, no? però sí que afortunadament cada volta més a la cultura audiovisual veiem dones que es plantegen comandar la seva vida. No? Per exemple, les supernenes són filles sí. d'un científic. Sí que és de veres. Sí que tenen identitats molt diferents. Cactus és una xiqueta molt masculina, per exemple, els seus comportaments, vull dir que comencem a tindre alguns elements ahí clau, però sí. Ah, però encara falta molt, no? Pilar, havies alçat la mà, veritat? Sí, l'havia alçat abans. Era per profunditzar en el que comentava Lucía, del que veiem en els nostres fills, que sí que és cert el que comentàveu del llindar, però jo és que crec que inclús comença abans. O sigui, a mi els meus fills en 4 anys van fer comentaris de l'estil les dones no conduixen tramvies al passar per davant d'un tramvia. I ja ho tenen algo com a categoritzat. I d'on han tret aquesta informació, no? Però el que sí és cert és també el que comentàveu que jo crec que cada volta més en les escoles públiques concertades estan molt conscienciats en el tema de la igualtat de gènere i jo sí que note que el meu major té 7 anys, el meu fill major, i ja li educa al xicotet que en té 5 quan el xicotet li diu perquè tenen aquesta influència en classe, no? Dels propis companys, potser ara que estan triant què van demanar als Reis Mags, pues el xicotí diu, no, jo és casa o no perquè és de xica. I el major ja li diu, no n'hi ha xoguers de xic i xoguers de xica. Tots els xoguers són per a tot. Vull dir que si ve des del principi, potser les influències dels seus iguals i de la societat en general fan que siga un poc més, no?, pues a separar xics i xiques, ja conforme es fan més majorets en classe, jo crec que es van educant ja en aquest sentit. Jo crec que n'hi ha molt guanyat, perquè jo tinc clar que o en educació o no n'hi ha manera d'erradicar aquestes conductes, no?, de masclistes. Per tant, en aquest sentit jo estic més esperançada en que als meus fills els arribi aquesta informació en igualtat. Tant de bo. Amparo, has tornat has alçat la mà o és que queda... No, val. Carmen había alzado la mano. Sí, yo un poco quería volver un poco al estudio ese que habéis comentado de las niñas de 6 años. Yo creo que es un estudio relevante porque pone el foco donde está el problema y pone el foco en un momento donde estamos haciendo un esfuerzo importante por fomentar las STEM. Las STEM, o sea, en un futuro muy próximo, el 50% de las profesiones van a tener que ver con carreras STEM. Claro. Y que las mujeres se queden fuera de estas carreras STEM va a ser un problema, va a ser un problema que va a agrandar más la brecha de género. Por lo tanto, este estudio apunta que tenemos que intervenir muy pronto, que no vale un poco todo esto que hacemos de los niños de bachiller para que intenten estudiar STEM, sino que tenemos que intervenir más bien en la escuela en edades muy tempranas si queremos fomentar estas STEM en las niñas, ¿no? Entonces yo creo que es un estudio relevante en esta dirección. En Paraguado fa una reflexió crec molt, molt interessant. Clar que és cert tot el que esteu comentant i l'escola està fent una tasca fonamental, però és que no educa només l'escola, no? Ja, molta gent ja li agradaria, vinga, mira, el deixa el xiquet, educa-me'l ara quan pugues, no? Però la realitat no és això, educa la família, educa l'entorn i arribem a aquesta edat complicadíssima
també des del punt de vista neurològic, Lucía, que és la adolescència. I educa Instagram, educa TikTok, educa no, Facebook no, perquè els joves no entren a Facebook, això és una antiqualla, però vull dir, i ahir cada volta fa la impressió és més complicat arribar a o veure missatges o rebre, no sé si el que reben són missatges que parlen d'igualtat de drets, d'igualtat d'oportunitats, de la importància de la dona en el món de la investigació, és a dir, és complicat, no? Sí, jo iba a comentar exactamente eso porque yo lo que veo, yo tengo un niño y una niña. La niña tiene 9 años y el niño tiene 7. Y sí que es verdad que veo un esfuerzo enorme en el colegio por evitar estos estereotipos, por cambiarlos y es maravilloso, pero también los veo entre ellos y veo que repiten estereotipos una y otra vez. Por ejemplo, ver la televisión, o sea, yo hay cosas que ven que de verdad a mí se me cala el malos pies. El Disney Channel, que creo que lo había puesto Ana Marrades en el chat, es terrible. O sea, ver los anuncios de Disney Channel de juguetes una y otra vez, o sea, yo estoy con ellos y se lo estoy diciendo todo el rato. Claro, yo soy muy pesada y ellos ya lo saben y sí que ellos me reconocen que son así. Pero es terrible. Y luego algunas series que tienen, no sé, está Henry Danger, que tienen ciertos estereotipos que unas veces dice que bien, la más inteligente es la chica, pero luego quieren reflejar la sociedad tal cual es y yo creo que para ellos que todavía no lo terminan de entender del todo, lo ven al revés. Lo entienden al revés de lo que realmente la serie quiere enseñar. Y eso me parece súper triste. Y luego TikTok. Yo lo siento. Yo sé que hay muchísima gente en el mundo de la divulgación que piensa que TikTok es una manera de llegar incluso con la ciencia a la gente. Pero yo lo único que veo son estereotipos y sexualización temprana de las niñas y bueno, no sé. Deberé estar sí. Mayor para eso, pero no lo veo. No, per cert, tornem un poc al que abans comentava Carme, que és a dir, la dona no pot quedar-se arrere les xiquetes que ara puguen estar en aquests 6 anys o jugant a ser astronauta i a ser mil coses, val? No poden quedar-se arrere de les STEM perquè això significarà quedar-se arrere de la societat. És a dir, fer eixe clevill que ja tenim de gènere, fer-lo encara més gran. Quines són les eines? Per on hem de tirar? Què és el que hem de fer des de casa, des de l'escola, per descomptar, però jo crec que l'escola no suspèn, l'escola pública està intentant-ho tant des de fa temps. Què es pot fer? A ver, yo creo que hay que emocionar a las niñas en la ciencia, ¿no? Y entonces un poco, hoy estamos aquí porque estamos celebrando el Med Night, ¿no? La noche mediterránea de la ciencia. Sacar a la ciencia a la calle es una forma de entusiasmar. Este año se va a ver un poquito apagada, ¿no? Porque no podemos sacar todo el esplendor de la ciencia a la calle, ¿no? Pero actividades de este tipo que entusiasmen en la ciencia y enseñar referentes científicas, ¿no? Esto que estamos haciendo aquí, pues bueno, referentes científicas a las niñas, hablarles de nuestra pasión por la ciencia, ¿no? Que sea tangible, por esto es tan importante el online, yo creo que apaga un poquito esta celebración, porque es muy importante, ¿no? Este contacto personal, este poder tocar, este poder ver un telescopio y ver las estrellas, ¿no? Qué bonito. Entonces, todo esto un poco es lo que tenemos que potenciar, por esto me gusta tantísimo la NIT de la ciencia y por eso creo que hay que potenciar mucho más estas tareas de divulgación y divulgación en la escuela, ¿eh? Para apasionar por la ciencia. Y esa pasión por la ciencia, pues la podemos tener las mujeres que somos científicas, ¿no? O sea, que yo creo que claro. Es una cosa importante que tenemos que hacer. Lucía. Estava en la mateixa línia, és apropar la ciència. Jo crec que en el moment la gent entén lo fàcil que en realitat és i lo tangible que és i com s'arriba de fàcil, perquè jo no sóc la millor, no vaig ser la millor d'escola. A veure, aquesta idea de que realment és una professió com si agafar una altra, no necessites ser la més de lo més de lo més. Sí, això és l'altra, clar. Saps? Això també
és una qüestió que també desmotiva molta gent. Jo quan he anat als instituts a parlar de les meves investigacions, als estudiants i estudiants, normalment el que es passava és que moltes em diuen no, és que jo no tinc molt bona nota, o jo no soc molt de pensar molt. Doncs és que ixe no és el punt, és que a lo millor és que no estàs motivat per ixe punt, o no estàs... En el moment que tu te motives, encara que sigui el més difícil del món, és quan tu sí que fiques a tota la carn i fiques tota l'energia i és quan arribes als puestos. Així sí. Que jo crec que també és una qüestió de desmitificar que això és per a les menys pensants, les més intel·ligents i lo més de lo millor. Perquè jo no sóc la més de lo millor. Sóc una persona normal i corrent. Vamos, lo més normal i lo més corrent. Home, està molt bé, eixa pàtina d'humilitat, però sí que és de veres que, a més, jo ho vaig passar a casa, no? Que en un moment donat a una de les meves filles li encantava la biologia i em va dir, però mamà, jo no aprofite per a fer el batxillerat de ciències. I l'ànima em va caure als peus, no sabia, i, però què ells pensaran que s'ha de ser per a fer un batxillerat de ciències? No has de ser Premi Nobel. Vull dir, i això també és de veres que les dones, no sé, i ahir Anna i la gent que estudieu des del punt de vista del dret del comportament al llarg de la història del gènere, la dona sempre se sent obligada a ser millor que els seus companys, no? I això pot ser també un problema en la gent més jove, en les xicones més joves, a l'hora de dir, pues, jo vull triar aquest camí, no? Anna tenia la mà alçada des de fa estona ja. Jo és que són moltes coses perquè vos estic sentint a totes i cada una que digueu una cosa a mi se m'acudeix un argument que dir. Però enllaçant en l'última cosa que tu has dit, Reis, de la teua filla que volia fer biologia i que ella pensava i que de repent dubtava, jo crec que està tot massa compartimentat. Sí. No? Jo escoltant també a Carmen, ella deia, hi ha que apassionar en el tema de la ciència. Clar, si pensem que la ciència és un laboratori o una sèrie de números i unes operacions molt complicades, això dificulta molt l'atractiu de la ciència. Però si pensem que la ciència va unida a la creativitat i no tinguérem les àrees del coneixement tan compartimentades, jo crec que seria més atractiva el tema de la recerca. Jo estava pensant, per exemple, me va agradar moltíssim el discurs que va fer Siri Husbert quan li van donar el Premi Princesa d'Astúries, crec que va ser l'any passat. Ella és algú que és una escriptora molt coneguda, però que ha tractat i ha treballat molt en les àrees científiques, també d'àrees de la salut, i tant, encara que ella escriu literatura. I ella explicava com anava a donar conferències a alguns serveis en alguns hospitals, a radiòlegs, i un metge que treballava a l'Alzheimer, jo recordo aquesta anècdota, que li va preguntar, però bueno, a mi de què em serveix saber de filosofia i de literatura si jo el que necessite és entendre com funciona el cervell i entendre com tinc que fer els diagnòstics de l'escàner del cervell. I ella li explicava que entendria molt millor el context de l'enfermetat si era capaç de tindre una mirada més oberta i si entenia la filosofia, la literatura. I em va semblar tan, tan estupendo que a mi m'encanta quan vosent Pilar, que conta que va vindre de la música i Amparo de l'art, jo crec que és que tenim que fusionar un poc la ciència amb la creativitat i amb l'expressió també artística. I a mi em sembla que seria una forma millor de... Perquè no sé qui dia, Lucía dia, és que a mi m'agradava tot i jo hauria segut feliç en... No? Estaves comentant tu, Lucía. Recordo molt la meva filla també que tenia una crisi tremenda en el batxillerat, que dia, és que m'agrada tot també, no sé si fer batxillerat científic o fer el de humanitats. Clar, és que a lo millor les joves estan triant massa pronte.
quan segur. Les estudiants, quan tenen que triar massa pront el camí. Les estudiants Erasmus de vegades ens conten que en algunes universitats de fora els tres primers anys són comuns. Són de poder triar assignatures diferents i al final van composant els cursos i arriben ja els dos últims anys més especialitzades. Bueno, pues és la meva visió respecte segur. A això, no sé si... Segurament els obliguem a triar massa pront a les, jo crec que sí. A les criatures a renunciar. Anabel, volia afegir. Nada, simplemente quería comentar por todo lo que estabais hablando, bueno, todo esto que estaba diciendo ahora mismo Ana, me ha parecido muy interesante porque creo que incorporar la creatividad es fundamental. Pero yo quería comentar un poco por lo que estaba diciendo antes Lucía también de las referentes, de no todas podemos ser Marie Curie y ganar dos Nobel, no se puede. Entonces, y las niñas no tienen que tener ese referente únicamente, necesitamos referentes de proximidad. Y nosotros en el proyecto de Girl for STEM, un poco lo que buscamos es eso. Es un proyecto que nace de la Unidad de Igualdad de la Universidad de Valencia y de la ECHE, de la Escuela Técnica Superior de Ingeniería. Y lo que buscamos al final es atacar en todos esos ámbitos, como es la familia, la escuela y el profesorado. Y entonces, presentar referentes que son pues, personas que están haciendo la ciencia, la ingeniería en el día a día, que vayan a los colegios, a los institutos, que lo cuenten allí, que los niños lo puedan llevar a casa porque tienen que elaborar vídeos y entonces tienen que un poco conocer mejor a la persona, tienen que hacer un trabajo y luego las familias vienen a verlo. Y además, pues al profesorado, pues darles charlas para que conozcan también a las expertas y vean que pues somos madres, son, pero no solo las investigadoras que trabajamos en la universidad y ya está, sino investigadoras que también trabajan en empresas o en otros sitios y que se dedican a áreas STEM. Y cuando hablamos de STEM, yo creo que no nos tendremos que olvidar y creo que eso es muy importante de incorporar también esa creatividad ahí y no pensar solo en las ingenieras como desmonto cosas y las vuelvo a montar, ¿no? O sea, claro. Muchas más cosas. En Paraguado digo, estem molt pitjor que els anys 80. Home, en part, que ens deprimim. Pilar, tenies la mà alçada, digues. Sí, jo amb el que dia Anabel, no, de la funció que estan fent en el seu projecte també al professorat, crec que és molt important perquè són capaços, no només en les escoles, en els instituts, en la universitat mateixa, de detectar encara aquestes autoconcepcions, no, de jo no puc, jo no valc per això. Jo dono classe en fisioteràpia, però sóc la rareta perquè dono classe d'estadística. I, clar, entonces, als alumnes, a tots els anys es pregunta a qui li interessa la estadística, sempre. Jo crec que mai he comptat més de tres mans als AES. Entonces, rasques un poquet i quan rasques, sempre hi ha darrere, jo no valc. Se me donen fatal, però el curiós és que jo sempre es conté el que m'ha passat a mi. Jo a mi me passa un poc amb Lucía que m'agraden moltes coses, no? M'agradava molt la biologia. ¿Por qué no vaig a estudiar yo biología, fundamentalmente? Porque n'hi havia dos asignatures de matemàtiques. I ara estic acabant la classe d'estadística. O sigui que si jo pogut, és que pot qualsevol. I és important rascar quan te diuen no, jo això no, jo no valc, no rasca, que segur que pots desmuntar algun estereotip, alguna autoconcepció negativa, i pots ajudar molt en tots els nivells educatius. Clar, perquè a més és fort, aquest estereotip en definitiva eres tu qui a tu mateixa et negues la possibilitat, si més no, d'intentar-ho. Sí. Perquè quan s'intenta i no es pot, tampoc passa res. No passa res. Vull dir, la ciència està plena de casos de fracassos, afortunadament, fracassos que han donat lloc a grans avanços, no? D'alguna manera. Mònica, què volies afegir? Està per ahí, Mònica. Sí, si em permeteu que agrani jo un poc per a casa, jo crec que també, de respecte a algunes coses que estem parlant, la història pot afegir també algun element, en el sentit que aquesta visió heroica de la ciència i del saber de la qual estem parlant, és a dir, la visió segons la qual el científic és un home implícitament, però a més un home heroic que fa la ciència a partir d'una generalitat, d'una genialitat personal, per tant d'una excepcionalitat i quasi en solitari,
Això, diguem, té unes arrels molt clares en una visió heroica de la història de la ciència, en una visió, diguem, de la història intel·lectual que avui està molt erradicada, en favor d'una visió de la ciència del passat, però que pot ser aplicable a la ciència del present, una visió molt més col·laborativa, que valora l'esforç i la quotidianitat, més que aquesta idea, aquesta qüestió d'idees genials. Tots i totes volem tindre idees genials, i tant de bo que en tinguem, però mentre no arriba la idea genial, el que hi ha en la ciència és molt d'esforç quotidià. I també aquesta idea de la vocació, no? Clar que tenim una vocació, però tenim un dret a l'humor, a la vida personal, és a dir, el científic no és una persona que no viu res més que per a la ciència, i en aquest sentit jo reivindico també la concepció d'una professió. Clar que tenim vida privada, clar que tenim dret a l'humor i a la frivolitat fora del treball, no? Però per tant, jo crec que, diguem, la història de la ciència avui s'està fent des d'altres perspectives, i jo crec que també estem mirant a la ciència present des d'altres perspectives, que són més reals i que són segurament més atractives, no? Per a la gent, per enganxar, no? Com deien. La història, efectivament, pot aportar i pot aclarir moltíssimes coses. Ens ho han deixat claríssim, no? Ara hauríem de apretar el botó de l'ovació, perquè, efectivament, és com tu dius, tenim una visió absolutament esbiaixada, i això no ens ajuda gens amb les xicones més joves, no? D'eixe científic, heroic. Pilar, volia afegir alguna cosa? O no, no era Pilar, era Lucía. Lucía, alçat la mà fa una estona ja. Era un poquet relacionat amb el que parlàvem abans de que tenim una concepció de que les ciències van per un lloc i les arts van per un altre lloc, quan això és que naix d'unes idees molt preconcebudes de una part del nostre cervell es dedica a una cosa, una altra part del nostre cervell es dedica a una altra cosa, i a tu te va bé una part del cervell o no te va bé una part o eres de l'altra part del cervell. Això és una concepció prou antiga que va eixir d'uns estudis de lesions i de fer estudis en persones que tenien que s'havien llevat meitat de l'hemisferi, s'havien llevat meitat del cervell, s'havien llevat un hemisferi, i a veure què feies, no? I clar, no és el mateix, i són uns estudis que després són antics, i que després s'ha vist que això no és de veritat, que de veritat el cervell treballa tot en conjunt i no tenim una base biològica per a dir que tu eres més de lletres o jo soc més de ciències. Això és una estupidesa. I que segurament m'interessa. Clar, això deixa uns rols molt fàcils per a que uno ja s'identifique en un rol i ja no mis d'aquest rol. I això sí que és de veres que ho hem de tratar ja, perquè està molt clar que no és aixina. I de fet, la ciència necessita creativitat. Sense creativitat no pots fer ciència. Clar, perquè has de crear. Del punt on estàs, has de crear lo següent. En la vessant que siga de la ciència. Sí, enllaçant amb el que diu Lucía, jo precisament em trobo fent recerca a l'Institut de Creativitat i Innovacions Educatives, i abans insistia en això, no? En que totes les veus que estava escoltant de persones que sou artistes i a més feu investigació, animar-vos a reconèixer que aquesta part de creativitat és la que precisament vos permet descobrir nous problemes sobre els que investigar, que és en el que ens basem les investigadores. Però, a més, jo crec que també m'agradaria convidar-vos a fer recerca no només utilitzant l'estadística, no només utilitzant la investigació quantitativa, sinó aproximar-vos també al que ja en els anys 80 es va reconèixer com a investigació basada en l'art, i que permet no només arribar a instruments de recerca mixtes, sinó també a formes d'exposició de resultats de recerca que aprofiten les arts, no? Jo, si em deixeu, vos conte el cas d'avui. Jo vinc avui de fer una marató de biblioteques. Hem estat avui en 7 biblioteques i demà estarem en altres... No, avui, perdó, en 6 i demà en altres més, de la Universitat de València, fent un estudi que el que tracta és de visibilitzar el nombre de publicacions que hi ha i reclassificar amb un nou criteri els llibres a les biblioteques. Classificar-los segons l'autoria, si estan escrits per homes, per dones o per autoria mixta. Ens hem dedicat a fer, volíem fer 100 llibres a cada biblioteca, i ha estat impossible perquè en el primer cas que començarem, la columna de llibres d'homes és tan alta que se'ns queia.
haguem de deixar-lo en 50 perquè ni sostenint-la teníem prou alçària nosaltres per a subjectar els volums. Evidentment, avui la primera que ha estat en la biblioteca històrica eren llibres del segle XIX i de 50 llibres sols hem trobat un de dona front a 49 d'homes. Però en un segle no hem avançat molt més. El major nombre de llibres que hem trobat ha sigut en la d'Ontinyent amb 9 llibres de dones. No? Bé, era una performance. Era una performance, però es deia el pes del pensament i nosaltres hem acabat pesant i medint amb dades quantitatives aquestes columnes, no? Com per a veure qui la té més llarga, si els homes o nosaltres les dones, i quin pes hi ha. I jo crec que és important fer aquest tipus de recerques que són mixtes, que inclouen la recollida de dades, per exemple, quantitatives, però també una exposició de resultats que arriba al públic i permet fer sensibilització en igualtat de gènere, en diversitat sexual, en altres problemes de justícia social. No sé, jo vos anime a explorar les possibilitats de l'art, que són moltes. Jo no vull deprimir a ningú. Jo ja sabia que anava a tindre aquest problema quan parlàvem de com seria el guió, de dir, veurem què li passa al guió, perquè són quasi les 8 de la nit i, clar, hauríem d'anar acabant, però no em resistís, i a més sé que és un tema que vos interessa, no em resistís a preguntar-vos, ja que conteu a la gent, quins són els entrebancs? Hem parlat en gent, ja sabem que volíeu ser de menudes. Ens agrada saber quina és la diversitat de fonts que vos han portat a estar on esteu i això és fantàstic. Ara bé, la gent dirà, ostres, és que elles són unes privilegiades, els ha anat tot molt bé, no? Quins problemes, quins entrebancs? Què és allò que heu hagut de... Quines batalles heu hagut de lliurar? No m'agrada l'expressió bel·licista, però bo, tira-li. Anna, comencem per tu. Anna, alça't-hi a la mà. Jo tenia moltes ganes de dir això, Reis. Ah, vale. Ho tenia ja tan estructurat que vaig directament. Mira, jo podria fer quatre. Podria explicar quatre dificultats o limitacions, que les dues primeres podrien ser aparent més genèriques o neutres, però també tenen un sesgo de gènere, i les altres dues ja són completament sesgades pel gènere. La primera, jo diria, l'excés de productivitat que ens demana el sistema. El sistema d'acreditació, el sistema universitari en definitiva, ens demana una productivitat o productivisme, millor dit, ja sé que la paraula, però crec que encaixa millor, que fa que tinguem que produir amb tanta celeritat que estem perdent el més elemental de la ciència, de fer la recerca científica, que és llegir. No tenim temps per a llegir tot el que caldria llegir i pensar i reflexionar per a escriure dignament. És que al final estem escrivint, repetint i agarrant d'ací i agarrant d'allà, però és per la celeritat i per les exigències del sistema, que el professorat ens demana una productivitat molt alta. I això jo crec que per qualitat. La segona, el segon problema o dificultat és la burocràcia. L'excessiva burocràcia, abans parlàvem, la universitat està molt pensada, crec que ho diem paro, és una universitat molt per a homes, està super jerarquitzada, burocratitzada, un excessiu, burocràcia paperassa, que diguem, no? Que mai te l'acabes i que te lleva temps de poder estar fent la teua recerca i concentrant-te en el que has de fer. I ara vaig ja a la tercera dificultat. El tema jo crec que a totes ens ha afectat i és el tema de la conciliació, el tema de la família, el tema de la cura. Totes les que estem així, jo no sé si totes seguim mares, però té igual, si no som, jo tinc un fill i una filla, però si no, tots tenim pares, mares, persones de les que ens tenim que ocupar. I sabem perfectament que les cures les han fet tradicionalment les dones. I les dones universitàries i en alta formació universitària continuem exactament igual que la resta de dones, assumint les tasques de la cura. Això és una cosa que no pot ser, no pot continuar. Això s'ha de universalitzar. La cura, els drets de la cura tenen que estendre's, tenen que universalitzar-se i hem de parlar d'una corresponsabilitat no només familiar, sinó també social i institucional. I a l'universitat això ha de ser
una de les línies prioritàries. I l'última, l'objecte d'estudi. Això ja és algo més personal i més particular. Si damunt el que fas és tindre un objecte d'estudi que, com jo he començat dient al principi, no compta ni per l'economia, o sigui, i és la part més important de la vida, que és què és el que fa que la vida siga sostenible, siga digna. Què és el que fa que les persones puguem eixir a treballar fora asseades, en la casa neta, en un pla de menjar quan tornem. Què és el que fa possible això? Pues tot el treball reproductiu. I vull acabar en una anècdota que és una anècdota prou trista. Sabeu que últimament el sistema universitari ha reconegut uns altres sexenis, que són els sexenis de transferència, a banda dels d'investigació que ja coneixíem. Bé, pues hi ha hagut una diferència enorme de sexenis de transferència reconeguts positivament als homes i sexenis de transferència reconeguts, no reconeguts a les dones. Quan, i és que hi ha un article molt recent de l'Associació de Dones Científiques que ha estudiat que les dones que han rebut resultats negatius dels sexenis de transferència ha coincidit que els treballs que han presentat eren treballs relacionats amb les activitats de reproducció social. No està valorant, l'ANECA no està valorant els temes de reproducció social com objecte de la ciència. Em sembla tremendo, no? És això per acabar. No voldria acabar de manera pessimista, sinó al revés, reivindicant totes les coses que jo crec que tenim que posar damunt de la taula i reivindicar per a que puguem canviar i anem millorant-les. No, i a més, això té una solució. En com més dones hi hagi en el món de la investigació, segurament aquestes dones arribaran a les estructures de la universitat, a totes les estructures, i segurament la realitat canviarà. Per tant, clar que no és pessimista. Al contrari, cal animar a totes les xiquetes a que se senten interpel·lades, no? a emocionar-se amb la investigació. A veure, més participants. Lucía, que el tinc així en pantalla. A tu t'ha sigut molt fàcil, tot? No. Què destacar? Quins entrebancs consideres que són els més... A veure, estic completament d'acord en tots en totes i cadascuna de les paraules que ha dit la meva companya Anna. En totes. Ha fet una descripció perfecta de lo que és el dia a dia. Amparo, et sentís mentre tu parles, o sigui, que crec que esteu totes d'acord. És que és la realitat, i la realitat és que, a més, afegiria un parell de cosetes, no? Afegiria la quantitat de diferents tasques que fem diàriament, perquè és investigar, tutoritzar estudiants de laboratori, en el meu cas, més els estudiants de grau, en la quantitat de crèdits que portem de docència, en la quantitat, i després tens un projecte o dos projectes i la reducció de docentes de 10 hores. Això és res. O sigui, que per a fer el treball d'aquesta investigació vas a fer-lo el 10 hores, no? Vinga, per favor. O sigui, que no, que estic molt d'acord en tot això. Ara, el que sí que m'agradaria afegir un poc és l'entrebanc més gran que jo he trobat ha sigut més relacionat en coses molt més subtils, en coses molt més que pareix que en la universitat som un lloc de gent molt elevada, no? Científica, estudiosa i molt educada, però és veritat que a vegades no és aixina i que és veritat que a vegades ens estem barallant per migajas de la carrera científica o la carrera de fer-se més important de la universitat, no? I de formar part de l'elit, no? De les elites. Ahí estem, exactament. I això és entrebancs. Moltes vegades és que no te deixen treballar, perquè si treballes massa o eres massa brillant o dius massa, pem. Ja no qüestió de que tu vagis en contra de, no. És que si treballes massa, si publiques massa, és que tampoc està bé. Saps? Crec que m'enteneu pel camí que vaig.
O sigui que la paraula excel·lència ix moltíssimes vegades, a veure si comencem a tindre l'excel·lència dins de nosaltres mateixos i comencem a tindre un camí clar per eliminar això tan subtil que no és tan subtil. Al cap, al fi. Sí, algú, ara no sé el nom, perquè no paren d'eixir els missatges, Sílvia Rueda diu, la referència a la universitat i el que estàveu ara comentant, Lucía, és un model patriarcal dirigit a la lluita i no a la col·laboració. I ahir potser obriríem un meló que no sé jo si els organitzadors no estaran posant-se les mans al cap dient però què fa esta dona, no? És a dir, que és un món efectivament patriarcal on s'ha de competir mentre que eixe, potser les dones tenim una altra manera d'anar pel món, no? Són més col·laboratives, no? Potser seria una manera de dir-ho, no? Sí, sí, i a més, també per afegir i finalitzar, perquè no vull tampoc agafar molt de temps, les meves companyes voldran dir més coses, no? Sí, però per acabar ja finalment, el patriarcat és terrible i és molt subtil i a vegades és que les dones no s'adonen compte que estan baix d'un control del senyor que estiga al departament o al grup d'investigació d'una manera que quasi que no s'adonem. I fins i tot arriba a punts en què, i això jo ho he vist, que agències que donen la financiació han tret del grup d'investigadora principal a una dona per ser dona jove, perquè no se creien que aquesta dona que feia de COIP en un home catedràtic tan potent i tan fort. Ja no és una qüestió només dels companys, sinó que és que això és molt fort. Ja després te lleven d'aquí. O sigui que aquestes coses són coses que hem de fer alguna cosa. Sí. Mònica, no sé si des de la història tornarà a vindre'ns la reflexió que ens ajuda a veure el camí, no? Digues, Mònica. Ara, més que pensar en termes històrics, diguem, mirar cap al passat, pensava en termes de les especificitats de les disciplines i dels problemes compartits. Jo estic absolutament d'acord també amb Anna i amb Lucía en tot el que han assenyalat. Crec que són problemes compartits i que després hi ha algunes especificitats per disciplines. Hi ha disciplines en les quals, i jo això, Anna i jo ho hem parlat molt, no? En les quals encara es continua negant obertament la utilitat, la pertinència i el caràcter científic dels estudis en perspectiva de gènere, hi ha disciplines en les quals no. És el cas de la història. En el cas de la història ja no es diu obertament, però sí que es percep una certa banalització. És a dir, sí, s'admet que està molt bé fer això, però després, a l'hora de veure com es distingeix aquestes línies d'investigació, pues, són línies que estan menys presents en els congressos, que es reben menys invitacions, que, és a dir, dedicar-se a elles és menys productiu en termes de carrera acadèmica, encara que no s'enfronta a un rebuig obert. Això ja no. Fa més anys sí, ara jo crec que ja no. I després hi ha una altra cosa que heu assenyalat, que és sobre els estils de lideratge, que estic molt d'acord, és a dir, els estils de lideratge són estils molt masculins i en aquest sentit, per exemple, una de les raons no és única, jo crec que són coses multicausals, no? I que també hi ha aspectes que tenen que veure en la motivació i en el sentiment de poder, però un dels aspectes pels quals les dones no són poques vegades IP és perquè, diguem, hi ha IPs d'una certa edat que es resisteixen molt a passar el testimoni. Jo he sigut IP des de fa molts anys, entre altres coses, per la generositat de la meva, diguem, directora de tesi d'una persona, diguem, amb més experiència, que ha arribat un moment el passar el testimoni. Però jo tinc companys que els seus directors de tesi pues, es passaran testimonis pues, quan es jubilen. I si no, no. És a dir, que tenen la meva edat i no. En aquest cas, es tracta d'homes. Vull dir que això també penalitza els homes més joves per un estil de lideratge que consisteix en mantindre, per un sentit de responsabilitat, a vegades no és per un afany de protagonisme, però en definitiva mantenir el lideratge en mans de les persones sènior d'una manera desproporcionadament llarga, sense donar pas a noves persones, xics o xiques, no? O ja, és que ja no som ni xics ni xiques, ja són senyors i senyores d'una certa edat, però que encara no han arribat a aquesta posició d'IP, doncs, senzillament perquè
perquè els seus majors la mantenen, diguem, vitalíssimament, no? Estem obrint, sí, més que un meló, no, estem obrint un melonar. Cada volta que traeu un tema, això podria ser matèria de conversa, no? De xerrada. Pilar, digues. Jo subscric moltes de les paraules que esteu dient, però m'agradaria llançar un missatge esperançador. Perquè el que comentava Reis abans de quan més ne som, més també més se fomenta la sororitat entre nosaltres. No? Nosaltres, afortunadament, en el Departament de Fisioteràpia, en la Facultat de Fisioteràpia, som moltes dones i moltes dones molt valentes. En moltes dones de fer moltes coses i se pot, vull dir, ens ajudem entre nosaltres i anem tractant de pues això, estem agafant llocs de rellevància en gestió, que jo crec que ajuden també a les persones que no estan en aquests càrrecs a desenvolupar la seva carrera. I vull transmetre, si és que ens escolten, no? Més allà de nosaltres, els joves, el que siga, que n'hi ha esperança, que no només, no és tot negatiu en ciència. Jo he estat en reunions, nosaltres hem estat en reunions, en xiquets i en xiquetes, en carros, i en xiquets i en xiquetes, bueno, en el cas d'amamantar només podem ser nosaltres, no? Però han vingut xiquets i han portat companys xiquets al departament i tot és molt natural, saps? Vull dir que tenim aquesta sort també de, en el món en el que treballem, tindre una certa flexibilitat, ens podem aprofitar, no? d'aquesta flexibilitat que tenim i ens podem ajudar entre nosaltres. I nosaltres estem fent, vull dir que n'hi ha casos en els que ens sí. Pot passar. Anna me dia, Anna apuntava que sou una unitat molt jove i potser no teniu moltes de les inèrcies. No, però també hi ha inèrcies. També no? Hi ha inèrcies, però sí que és de veres que som un departament, bueno, una facultat jove relativament i bueno, pues, hi ha molta gent jove, però també hi ha gent major. Saps que bueno, n'hi ha hagut que anar educant també per ahí i després n'hi ha hagut gent major que ens ha ajudat molt, El que comentava, claro. No me recordo qui estava dient que s'ha apartat el meu director de tesi, s'ha apartat per a que jo estigui. En el nostre cas tenim un degà que és una més de nosaltres i també s'aparta per a que nosaltres estiguem. Vull dir que n'hi ha esperança. Molt bé. Doncs aplaudiments a eixe degà, però ja des de l'aplaudim sincerament, no? Xiques, em sap molt greu perquè he après molt i m'heu donat un, perdoneu l'argot, un Stuart Mill, diuen paraguado, sí. M'heu donat un xute, no?, de dir, caram, quanta força i quant de camí hem recorregut, no? Tu acabaves demanant d'alguna manera, Pilar, que això, que no siguem negre, les coses no estan gens negres, perquè quan mirem, recordo una entrevista amb Maria Luz Terrades que deia que quan explicava que volia investigar-la, miraven com deia, però i tu quina necessitat tens? I a més investigava, contava l'anècdota de que en la duana va haver d'explicar que ella portava biberons de Pírex, no perquè anava a traficar en biberons, sinó perquè la dona volia utilitzar-los com a material de laboratori quan en aquest país no hi havia res. És a dir, quan mirem això, gràcies a dones com ella, entre moltes altres, hem avançat moltíssim en la ciència. Gràcies a dones, sobretot com vosaltres, que a més de no tindre-ho fàcil, d'investigar en el que investigueu, de ser mares, d'atendre a les mares, de ser filles, damunt teniu temps i vos dediqueu a la divulgació, que és un dels beneficis primers que trobem aquells que estem a aquesta banda. No? És a dir, que podeu compartir amb nosaltres allò que feu en la vostra vida investigadora. Als qui ens esteu seguint, dir-vos que quan teniu una xiqueta al costat de 3, de 4 anys, segurament, i ara feu memòria, vos haurà preguntat per què les estrelles no cauen, per què els arbres són verds, el per què de tot plegat. I quan, quan apareix un personatge històric, una dona, a una pel·lícula o un conte, segurament s'interessaran i vos preguntaran qui era eixa dona, per què havia fet allò tan important. Eixa és la primera vocació investigadora que ningú dels pares i de les mares hauríem d'entorpir. No hi ha xiquets que no aprofiten, no hi ha xiquetes
que no aprofiten per a ser el que vulguen. Al contrari, les dones hem demostrat al llarg de la història que podem arribar a ser allò que ens proposem sempre que ningú ens entorpisca el camí. Moltíssimes gràcies, Amparo Alonso, Anna Marrades, Anabel Forte, Lucía Hipólito, Mònica Bolufer, Pilar Serra, i demanar-vos disculpes, agrair-li a Carme Bevia, no sé si estarà seguint-nos per algun altre mitjà, a intentar reconnectar, però de tant en tant passen aquestes coses que les connexions es perden. I agraïm moltíssim que hagi compartit també la seva experiència amb nosaltres. I a veure si la propera ens trobem sense aquest microorganisme que s'ha emperrat en què no puguem abraçar-nos i tocar-nos. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots els que esteu al xat. Moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer compartir amb vosaltres. Gràcies. Igualment. Gràcies.